Demà és 30 de juny, una data molt important en el món del futbol que enguany té una rellevància especial en el Real Mallorca. És el dia en què Mateu Alemany ha d'adquirir el 93% de les accions de Viní Puntiró. El president haurà de pagar 1,5 milions d'euros, una xifra que ha aconseguit mitjançant un crèdit personal que li ha concedit l'entitat bancària Bancaixa. Com a garanties de pagament, Alemany ha presentat d'aval el seu patrimoni personal. Jo sabia que aquesta opció de compra s'havia d'efectuar sí o sí, i aquest compromís de tipus moral, a pesar que l'opció de compra és una opció, però moralment jo sabia que era obligatori fer-ho. La compra del club per part d'Alemany no implica que el president no segueixi negociant una venda posterior de l'entitat. A hores d'ara hi ha dues opcions de compra, una en Llorenç Serra Ferrer al capdavant i una encatxalada per l'empresari madrileny Carlos González, a la dreta de les imatges, en la presentació de la candidatura de Juan Onieva per la presidència del Real Madrid. El Mallorca està demanant a qualcú que garanteixi la seriedat a la gestió i la seriedat del futur del club, i per tant això no és fàcil i hem d'anar passa per passa. El que és evident és que el panorama econòmic de l'entitat ha canviat amb els ingressos de prop de 9 milions d'euros que es rebran per les vendes d'Arango i Mollà. El porter pot ser presentat aquest dimecres mateix com a nou jugador a València. En el cas del veneçolà s'espera la signatura dels documents pertinents per oficialitzar el seu traspàs al Borussia Mönchengladbach.